A veure, doncs benvinguts, benvingudes al Breakfast and Learn de la xarxa Texam del març de 2024. Com sabeu, avui tenim el Robert Fabregat, director general de Biocat. Primer, com sempre, compartiré una presentació sobre la xarxa Texam per recordar una mica per què estem aquí. I després presentarem el Robert i ja començarem. Recordar-vos que al final de la sessió hi haurà una estona per preguntes i respostes. Podreu tant preguntar obertament obrint la càmera com anar fent preguntes en el xat ja durant tota la presentació, si voleu, i després les anirem recuperant. Moltes gràcies. Doncs comparteixo pantalla. La veieu bé, em sembla? Sí. Nosaltres som la xarxa Texam, som un projecte que es coordina des del Parc Sanitari Sant Joan de Déu i que ha nascut amb finançament de la Generalitat de Catalunya. I nosaltres el que fem és intentar portar tot el coneixement que hi ha en el món de la recerca i de la innovació en salut mental, principalment dins dels nostres grups de recerca membres, més a prop de la societat i més a prop també de les entitats tant públiques com privades i sobretot més a prop de la societat i de les persones amb problemes de salut mental, amb l'objectiu de millorar la seva qualitat de vida i de reduir també l'impacte d'aquesta problemàtica. De la mateixa manera, també intentem estar molt atents i atentes a les necessitats que tenen tant les persones amb problemes de salut mental com també des de les entitats tant públiques com privades per intentar que aquestes necessitats siguin conegudes des del món de la recerca i la innovació, per intentar que aquesta innovació estigui cada vegada més basada en necessitats. Aquí podeu veure alguns dels nostres membres, que són les principals universitats, hospitals i centres de recerca del territori. D'aquí poc anunciarem uns quants nous membres, passarem de ser 49 a ser 57, ja us explicarem bé. I us expliquem també una mica de cara al mes que ve. Tindrem a la Carme Pratapàdua una altra vegada de TIC Salut, però que en aquesta ocasió ens explicarà consells i eines i recursos pel desenvolupament d'aplicacions de salut perquè estiguin desenvolupades ja des del principi d'una forma tan segura com fiable i que puguin ser d'aquesta manera més fàcilment transferibles al mercat i també al sistema públic. Però avui ens acompanya el Robert Fabregat de Biocat, ell és el director general, i com sabeu avui parlarem d'aquest projecte que ells tenen entre mans, en el que estan col·laborant, de com facilitar i de quina manera es pot optimitzar l'arribada de totes aquestes innovacions que s'estan desenvolupant en el territori català perquè arribin d'una manera més àgil al sistema de salut i perquè així estiguin disponibles per tota la ciutadania. I bé, us explico una mica sobre el Robert. El Robert és llicenciat en Química i és doctor en Farmàcia per la UB i a més és màster en Gestió de Projectes per BES La Salle. Ell ha estat director general de Recerca i Innovació del Departament de Salut de la Generalitat i abans va ser també cap del gabinet del conseller de Salut. Des del 2021, que es va incorporar a Biocat com n'és el director general, i ell també té experiència en estratègia i en innovació, en gestió de projectes R+D, tant nacionals com internacionals, en l'àmbit de la salut i la biomedicina, i també és professor de la UB. Doncs benvingut, Robert, moltes gràcies per dedicar-nos aquesta estona, aquest temps. Des de la xarxa Texam i també des de tot l'ecosistema es desenvolupen moltíssimes solucions que creiem que han d'estar en aquest stream que vosaltres estareu facilitant i tenim moltes ganes de veure en quin punt ens podem incorporar tots nosaltres i veure com podem empènyer perquè aquestes solucions arribin. Així que moltes gràcies per estar aquí. Moltíssimes gràcies a vosaltres per la presentació, per la invitació i també per l'assistència, perquè avui sou una bona colla de representants de la xarxa aquí i es nota que genera interès a aquest projecte. Vaig a compartir la presentació. Perfecte. Doncs avui us explicaré bàsicament el que comentàvem, quina és aquesta iniciativa que vam rebre per encàrrec del govern amb l'adopció d'innovació. Començaré molt breument, simplement per si no ens situeu a Biocat.
Biocat es crea el 2006. De fet, es crea per impulsar el que nosaltres li denominem, no? Denominem la bioregió de Catalunya. Simplement quatre dades. Cada any presentem l'informe de la bioregió. Al final tenim la sort de veure amb un ecosistema molt potent en tota la part que és de promoció de la recerca i la innovació en ciències de la vida i la salut. Bàsicament, amb les dues vessants, amb el sector públic i privat. Tenim un ecosistema que és molt robust, que és divers, que té una base científica i tecnològica molt potent, que a més tenim grandíssim i altíssim talent, que a més al final no, gran part d'aquest ecosistema es concentra a Barcelona i a l'àrea metropolitana i és una ciutat molt atractiva a nivell internacional perquè vinguin professionals, però també perquè vinguin grans empreses, perquè vinguin inversors. I amb quatre dades, al final és un ecosistema composat per més de 1.400 empreses, per prop d'un centenar d'institucions de recerca, entre centres d'investigació, hospitals, universitats, centres tecnològics, infraestructures singulars com el BCC, com el Sincrotró Alba o com el CENAC, i només el nostre sector representa prop del 8% del PIB de Catalunya. No? Al final, a baix veieu el repartiment en percentatges per tipologies d'empreses, que és veritat que malgrat el 14% només són farmes, quan parlem de facturació és el sector que factura molt més, no? I en canvi és veritat que veiem en els últims anys com tota la part de digital health ha anat creixent d'una forma exponencial. Llavors, en aquest sentit, això és la foto que tenim avui en dia de la bioregió, però això no passava fa prop de 20 anys. El 2006 es crea Biocat. Nosaltres som una fundació privada, però es va crear com un instrument públic-privat. De fet, es va crear instàncies de la Generalitat de Catalunya, de l'Ajuntament de Barcelona i també de les principals associacions empresarials, amb la idea de teixir i crear ecosistema. Ara, el que us deia, quan veiem les dades d'avui en dia, veiem que tenim un ecosistema molt madur, però fa 20 anys els que van voler apostar per aquest sector ho van fer amb una visió brutal, no? Perquè realment ara estem collint d'alguna forma els fruits de les llavors que es van sembrar en aquell moment. Biogat, com deia, som una fundació privada, però el nostre patronat és públic-privat. De fet, la presidència del nostre patronat la té el president de la Generalitat, la vicepresidència el Consell de Salut i forma part del nostre patronat el Departament de Recerca i Universitats, el d'Empresa, el d'Economia i també el de Canvi Climàtic, no? També tenim l'Ajuntament de Barcelona, però aquest sector, que és la representació pública, és minoritari en el nostre patronat i per això el sector privat és qui té la majoria. I per part del sector privat tenim doncs, les principals associacions empresarials, FENIN, Farmaindústria, Catalonia Bio, també tenim associacions, l'associació ACER dels centres de recerca, la xarxa d'universitats, la xarxa de parcs tecnològics i centres tecnològics, també hi tenim representants d'inversors, del Col·legi de Metges, dels hospitals, recentment s'ha incorporat també la Fundació La Caixa, o sigui, al final és un patronat que representa molt tot l'ecosistema. I Biocat la funció que ha tingut sempre és doncs, d'impulsar, no? Al final sempre diem que som una eina, un instrument, que intentem ajudar tots els actors i els diferents agents que aposteu, no? I treballeu pel sector i ajudem en diferents àmbits. Per una banda, la part d'acceleració, ajudant tots aquells projectes que passen de la recerca doncs, perquè arribin el més aviat possible a la ciutadania. El nostre objectiu primer és que les solucions que es desenvolupen des de la recerca arribin als sistemes de salut i socials per salvar vides, per millorar la vida de les persones i el seu benestar. I a partir d'aquí, hi ha moltes eines i molts instruments amb els que treballem, amb els que col·laborem. D'altra banda, també la nostra funció és projectar l'ecosistema portes enfora. Al final, també no, és un ecosistema, un sector que aporta valor des del punt de vista productiu, econòmic, com a país, amb la generació de llocs de treballs, no? Al final és un sector molt potent que dona retorn econòmic al país i això és important projectar-ho i posicionar-nos internacionalment en aquest sentit i per això, entre altres coses, presidim l'Associació Europea de Bioclústers i estem presents, no? amb diferents espais amb la Comissió Europea, amb l'EMA, amb FPIA i d'altres. I després l'altra part és connectar internament els diferents actors i agents de l'ecosistema, però també connectar-nos amb la resta d'actors de l'Estat i de tota Europa, no? Llavors, una mica amb aquestes funcions i treballem. Llavors, ara passo al per què, no? Que volia posar una mica com a punt de partida perquè entenguéssiu el per què rebem l'encàrrec de coordinar aquest programa d'adopció. Bàsicament per això, perquè som una entitat neutral, que fem de paraigües, independent i que al mateix temps, no, malgrat ser independent, representem a tot el sector, tant la part pública com la part privada.
Això és una mica el resum del que fem. Al final, com bé sabeu, això és, no, la cadena de valor de com madura la tecnologia des de que es genera el coneixement en els entorns acadèmics, universitats, però també amb spin-offs i startups, fins que arriba. Ens agrada parlar sempre dels pacients perquè no només volem que arribin al mercat, sinó que arribin als pacients i a la ciutadania, no? Entremig, tota la part de sota d'aquesta cadena de valor és els principals membres del nostre patronat. I amb tot aquest procés, evidentment, i com bé ho sabeu, no? Hem de ser capaços de valoritzar aquesta tecnologia, aquesta innovació, desenvolupar-la, validar-la, finalment avaluar-la i que arribi no, a la ciutadania. I a la part de dalt hi ha una mica un resum dels diferents instruments, entitats que tenim a l'ecosistema que treballen per ajudar que això tiri endavant. Nosaltres treballem des de Biocat amb instruments propis, però treballem amb tots ells també col·laborant, ajudant-nos, no? Al final, la idea és que som molts, hi ha molta feina a fer i el bo és que intentem solapar-nos al mínim i en tot cas complementar-nos i ajudar-nos, no? Des del punt de vista formatiu, des del punt de vista de finançament de proves de concepte, de programes d'acceleració, també aquells moments en què cal inversió privada, però prèvia també recentment, no? Fa un parell de dies es van presentar el punt de partida dels fons FITA, no? Aquest finançament públic-privat que ha de ser previ a la inversió privada perquè assumeix, no? Inversions de més risc i després al final els diferents models d'entrada com pot ser compra pública innovadora o d'altres. A partir d'aquí, Biocat, treballem amb tot això intentant que s'adopti aquesta innovació, però al mateix temps que aquesta innovació doni resposta als reptes i necessitats del sistema. I al final, no, amb tot plegat, per què la Generalitat fa un any i mig creu que és necessari que posem el focus aquí? Doncs, com deia, primer perquè el sistema, la ciutadania ho necessita, no? Que accelerem aquests processos, però és que al final és que ens afecta a tothom, no? Des del punt de vista de les oficines de transferència tecnològiques, doncs al final hi ha un coneixement molt gran dels projectes, no? Que es generen, de la innovació que es genera, es fomenta tant com es pot la transferència, però hi ha molta incertesa a vegades de com fer-ho, cap a on anar-ho, no? Les tecnologies són d'un alt valor, tenen unes grans capacitats, però no es tenen clares quines són les necessitats, no? I això, de nou, també genera incertesa sobre quins són els camins a seguir per poder arribar al sistema. S'acaben picant moltes portes, però des del punt de vista de generació i innovació no se sap ben bé quin és el camí per seguir endavant, no? Per fer que aquests productes arribin, el que dic, al mercat. Uh, és veritat que després hi ha instruments, no? D'acceleració i de maduració, com bé deia, però aquests instruments també eh, treballen, no? Al final per fomentar la cooperació entre les diferents entitats, per optimitzar els nostres recursos, per generar aquest valor afegit necessari, no? Perquè aquesta innovació arribi, però molts cops també treballen a cegues sense tenir clars quins són els criteris finals, no? Els que es fan les avaluacions finals per part dels hospitals o pels centres sanitaris i socials o pel propi CatSalut, no? Al final aquest punt de connexió, de saber cap on he d'anar o què és el que necessitaran realment al final, quan es faci aquesta avaluació final, això genera també certa incertesa. Però és un problema que no només es veu en les etapes inicials, sinó els actors que entren a les etapes finals també les tenen. Parlàvem molts cops amb l'AQUAS, no? Amb l'Agència de Qualitat i Avaluacions Sanitàries, i ells ens deien, ostres, nosaltres la nostra funció, evidentment, és garantir, no? Que aquesta innovació que entra al sistema compleixi els requisits des del punt de vista de cost-eficiència, d'evidència científica, d'efectivitat, etc., però molts cops entren en una fase molt final. No tenen un diàleg fluid amb les fases més inicials del desenvolupament tecnològic i això els hi fa a vegades que perdem oportunitats i perdem temps, no? I ells deien, ostres, necessitaríem poder tenir un major seguiment de les tecnologies en les fases més inicials, conèixer-les, poder-les una mica acompanyar, en aquesta fase prèvia, com deia, no? Cal recursos, els inversors hi entren, però els inversors tampoc no tenen clar, des del seu criteri sí que poden identificar quines són les innovacions de més valor, però tampoc no tenen el coneixement de quines són les prioritats que tindrà el sistema en última instància. I al final, el sistema, encara que sembla, no? Com és una mica a vegades sembla el dolent de la pel·lícula, ells també el que ens traslladen és que tenen la sensació d'impotència, de rebre moltíssima informació, de moltíssima tecnologia que no els hi arriba filtrada i que ells no són capaços al final de poder d'alguna forma discernir quines són les que els hi aporten més valor, de quines els hi aporten menys, i són molt conscients que acaben sent un coll d'ampolla. Un coll d'ampolla
on arriba tota la tecnologia i ells no tenen clar de quina manera com poder agafar i obrir les diferents portes d'accés. Al final, aquest és una mica un resum, però quan parlàvem del programa d'adopció, el que ens trobàvem és que tothom té una sensació de, bueno, de feblesa, d'incertesa i de que les coses podrien millorar des de les fases inicials, fins i tot des de les fases finals i també des del que genera la innovació com des del que l'adopta, no? I en aquest sentit és quan el 2022 es va crear primer una comissió per part del Departament de Salut, en aquell moment estava el conseller Argimon, que era la Comissió d'Innovació i Transformació del Sistema de Salut, que comporta diferents subcomissions. La idea era, postpandèmia, cal transformar aquest sistema, cal adaptar-lo a les necessitats, cal que tingui en compte els canvis, no?, des del punt de vista socials, demogràfics que està patint el país i, a més, cal que fem que el sistema sigui sostenible. Aquella comissió té diferents subcomissions, em sembla recordar que són 5 o 6, i una és la subcomissió d'adopció al sistema de salut, que se'ns demana a Biocat que la coordinem. El mandat en aquell moment, bàsicament, era crear un grup d'experts, representants del sector públic i privat, de tota la cadena de valor, amb el que poguéssim arribar a tenir, no?, a teixir un full de ruta consensuat per totes les parts que ens permetés definir quina hauria de ser la via preferent d'aproximació de les innovacions al sistema de salut. I els objectius de la comissió en aquell moment eren, com bé deia, clarificar un full de ruta que fos sostenible, que fos àgil, que fos eficient i que fos acordat pels diferents agents de l'ecosistema, o sigui, que fos al final una proposta en clau de país, que al mateix temps també aquell full de ruta tingués en el mapa tots els programes i iniciatives d'acceleració i de suport al progrés de la innovació per assegurar-nos que es complementin entre ells, sumar esforços i fins i tot també identificar on hi hauria més necessitats per crear-ne de nous programes, però buscar aquesta col·laboració entre tots els actors, que promoguessin una porta d'entrada reconeguda i preferent per on entrés la innovació al sistema de salut de Catalunya, per optimitzar d'alguna manera, no, sense voler posar portes al camp, però sí que poguéssim optimitzar i doncs per ja estar tota la innovació susceptible d'entrar al sistema, entra per aquí i és accessible a tothom des d'allà. I per últim, amb la mesura del possible i sent conscients que els camins des del punt de vista d'aprovació, de validació, regulatoris, etc., les diferents tecnologies són diversos i no són els mateixos, però intentar que tingués el major impacte possible des del punt de vista transversal a nivell tecnològic, que cobrís tant la part farma, biotech, TechMed com Digital Health i també innovació en els processos, no? Es va crear aquesta subcomissió, els membres de la subcomissió a la part de la dreta són els que representen la part pública, la part de l'esquerra la part privada. Molt resumidament, aquesta subcomissió en formava part, de fet en formen part, perquè encara fa una funció de seguiment dels acords i de que tot avança com vam acordar. Tenim el Departament de Salut, tenim el Servei Català de Salut, també tenim a l'Aquas. Representant el departament, o el que és el sistema de salut, també hi tenim l'Institut Català, l'ICS, a la Unió Catalana d'Hospitals, el Consorci de Salut i Social. Després també tenim representant el Govern de la Generalitat, el Departament de Recerca, la part de transferència tecnològica, també el Departament d'Empresa i Acció. Tenim representat el CIMTI, no?, aquesta acceleradora que és recolzada, no?, pel Departament de Salut i que té molta experiència, també ha estat treballant allà. També els representants, en aquest cas el Taulí, que són els que coordinen aquesta plataforma de l'Institut Carlos III i temes, no?, per tenir una visió també de poder coordinar-nos amb diferents iniciatives a nivell de l'Estat. I per la part de l'esquerra, el sector privat, tenim els representants de les principals patronals de tot Espanya, FENIM, Farma Indústria Sebio, també Catalonia Bio, que com sabeu és la principal associació a nivell només de Catalunya, associacions com Barcelona Health Hub i Tech Barcelona, no?, que són associacions també empresarials que treballen amb aquest procés d'acceleració i validació clínica de tecnologies, i també a IAT Health, amb la idea també que ens permetés no només la visió també a nivell de tot l'Estat, sinó també anar harmonitzant al màxim quins són els processos a nivell europeu. Fruit d'aquella subcomissió, vam estar més d'un any treballant-hi, vam estar fent benchmark de diferents iniciatives que s'estaven fent a tot l'Estat, perquè el problema d'adoptar aquesta innovació no és només de Catalunya, és d'Espanya, és de tota Europa. Ens vam basar o vam seguir models, no? A Espanya ens agraden molt els models d'Euskadi, fora d'Europa i d'Espanya, Alemanya, França, Bèlgica, també ja fora de la Comissió Europea, però també a Europa, al Regne Unit, no?, com treballen amb NICE i amb ILAB.
I a partir d'aquí vam estar tot un any treballant-hi fins que vam acabar tancant aquest pla operatiu. Aquest pla operatiu està disponible, és públic, el vam presentar, no recordo si a finals de setembre o principis d'octubre de l'any passat, amb el conseller de Salut, i aquest pla operatiu marcava 5 punts principalment. El primer punt de governança i lideratge institucional, el segon de necessitats i prioritats del sistema de salut, el tercer de tenir aquesta capacitat d'avaluació distribuïda i coordinada, el quart d'identificar l'ecosistema innovador i el cinquè una unitat d'acompanyament d'innovació i avaluació. És un pla operatiu que marca quin és el full de ruta, com bé deia, i a partir d'aquí es desenvolupa i com ara us explicaré qui som els responsables de cadascun dels punts. Una de les coses que vam tenir molt clares al grup d'experts era que això serà molt complex canviar-ho, no ho canviarem d'un dia per l'altre perquè hi ha certes dinàmiques que costarà i que era important tocar petites peces, no, de tot l'engranatge, no voler canviar-ho tot, però sí que tocar aquelles que creiem que podrien tenir un efecte més gran amb la transformació i la millora de tot aquest procés. Val? Llavors, el primer punt és bàsicament polític. El que volíem és que la subcomissió estava formada per representants de l'ecosistema, no representaven cap d'ells, no? Ni una ideologia, ni un partit, ni una manera de veure-ho, sinó era tot l'ecosistema de forma global i el que volíem és que això tingués d'alguna forma continuïtat i permanència al llarg del temps. Al final és un acord de país, que per això vam voler-ho fer amb un equip bàsicament centrat en els seus perfils professionals com a experts i coneixedors de tot el sector, i aquí vam aconseguir, primer, que aquest pla operatiu fos elevat a nivell del Govern de la Generalitat, que fos aprovat per l'executiu, que fos presentat, que fos consensuat i acordat per tots els membres que estàvem en aquella subcomissió, i ara estem treballant també perquè al final l'esperit, no, i les línies d'aquest pla operatiu també quedin incorporats en el Pacte Nacional de Salut que s'està tancant. De fet, aquesta subcomissió ha treballat com a consell assessor dels ponents del pacte i hi ha molts espais on estem incorporant, no, el que dic l'esperit d'aquests acords, perquè dins del pacte nacional, que com bé sabeu un pacte nacional és un pacte de país, on s'acorda entre tots els partits, patronals, sindicats, tots els representants, no, al final del país, doncs el que volem és que quedi molt clar quines són les línies necessàries per transformar el sistema, que no podem fer d'una altra manera que no sigui fent més àgil i eficient l'adopció de la innovació. Val? O sigui, aquest seria el primer punt. I ara passem als següents. Els objectius que vam arribar amb aquest programa d'adopció bàsicament era que totes aquestes accions amb el que treballaven és amb facilitar l'arribada d'innovació en el sistema en el menor temps possible, que augmentaria les garanties d'idoneïtat de les propostes d'innovació que s'aproximen al sistema. De fet, generem molta més innovació de la que el sistema pot adoptar, però el que hem de garantir és que aquelles que necessiti el sistema puguin entrar, i això vol dir incrementar-ne la qualitat i la quantitat, sobretot d'aquelles que responguin a les prioritats, i després que tot aquest procés ens permetés també valoritzar les tecnologies també, perquè al final una empresa que desenvolupa una tecnologia pot voler que acabi entrant en altres mercats més enllà de Catalunya i posicionar-nos al final com a indústria, no? I com a sector potent. No? Llavors, aquesta acció 2, com us deia, el títol era Necessitats i prioritats del sistema de salut, i qui assumeix d'alguna manera el desenvolupament d'aquesta acció és el Departament de Salut i el Servei Català de la Salut, i es centra bàsicament en transparència. No? Una de les coses que se'ns reclamaven des de molts sectors és que molts cops no se sap o no es té clar què és el que necessita el sistema, quins són els criteris que fa servir, què vol prioritzar, etc. No? I el sistema, l'encàrrec que té i amb el que està treballant és per una banda, definir i de forma transparent explicar què és per ells valor, és a dir, la incorporació d'innovació ha de portar impacte, ha de portar un valor al sistema, no pot ser només una compra d'un producte, ha de ser una compra d'aquest valor, no? D'uns serveis que aportin millores. Llavors ells estan agafant, definint de forma clara i de forma transparent quin és aquest valor, quines són les seves prioritats, quines són les seves necessitats i com les mesuraran, no? Evidentment alineades amb el pla de salut, però que tothom conegui quines són aquestes necessitats perquè a partir d'aquí s'entengui amb quins criteris prioritzen la innovació que entra al sistema. I això ho estan acabant de definir i s'haurà de publicar de forma transparent. L'altre també és
quines són els diferents models de compra i accés al sistema. Al final, entrar al sistema no només és via compra pública d'innovació, no només és via cartera de serveis, hi ha moltes maneres d'entrar al sistema i moltes portes d'entrada. El que cal és que tothom conegui quines són les 6, 7, 8 models d'entrada, que se sàpiga quina és la interlocució i quins són els pros i contres de cadascun dels models. Poden haver-hi models via acords de col·laboració, poden haver-hi projectes de recerca, poden haver-hi vies d'entrada consorciades amb 2, 3, 4 centres sanitaris o un model molt més sistèmic, no? Com deia, entrada amb cartera de comuna de serveis o complementària de serveis, que això evidentment és la més complexa, no? Però al final no hi ha només un model únic i és bo que tothom conegui quines són les entrades. I per últim, també estan treballant amb models d'incentius, incentius pels propis hospitals i centres de salut. Al final, incorporar innovació millora l'eficiència dels centres, però és veritat que els sistemes que tenen o les capacitats que tenen de compra als centres no incentiven aquesta incorporació d'innovació en molts casos, sinó al revés, fins i tot ho dificulta o no hi ha un valor afegit, no? que li comporti als hospitals, ni fins i tot un estalvi o una millora amb els recursos que tenen per poder incorporar aquestes tecnologies. També calen incentius pels professionals sanitaris i els investigadors. Al final, dedicar el temps a crear, accelerar, validar i implementar aquesta innovació no és gratis i cal reconèixer aquesta activitat dins de les carreres professionals i que tinguin el temps per poder dedicar amb aquesta tasca. I per últim, evidentment, posar el focus en els pacients, no? Al final, els pacients són els que rebran aquesta innovació, cal que hi hagi pedagogia, cal que hi participin amb els seus processos de codesenvolupament i en aquestes línies, no? El que deia, el sistema de salut ja està treballant per donar-hi resposta. El tercer punt de les accions acordades és aquesta capacitat d'avaluació distribuïda i coordinada. Al final, l'AQUAS, com bé sabeu, és l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya. Ells entren quan algun centre sanitari els demana que avaluïn, no, la innovació o quan els demana el Servei Català de Salut, però molts cops o hi ha molts centres que tenen capacitats d'avaluació i tenen unitats d'avaluació, no? El que no pot ser és que una tecnologia entri en un hospital i que si vol entrar en un segon hospital hagi de tornar a fer un procés d'avaluació de nou, no? Al final això és temps que hi dediquem, són traves i barreres pels generadors d'aquesta, no? Els emprenedors i emprenedores que generen aquesta tecnologia i al mateix temps no només això entre hospitals, sinó també en un moment quan es vol elevar aquesta tecnologia a nivell més sistèmic, també passa el mateix, no? Si hi ha hagut un hospital que ha incorporat una avaluació i que al cap d'un any per dir alguna cosa, no? S'ha vist que funciona, si es vol elevar i extrapolar i escalar tot el sistema, molts cops, o la majoria de cops, s'ha d'entrar en un nou procés d'avaluació sota el paraigües del CatSalut i l'Aquas. Doncs la idea, i amb el que està treballant amb Aquas, és tenir una xarxa territorial de cèl·lules avaluadores, de manera que pugui descentralitzar les seves capacitats d'avaluació, però que totes aquestes avaluacions es facin sota el marc o sota un paraigües i unes guies coordinades i homologades i harmonitzades per l'Aquas, de manera que aquest escalat pugui ser més fàcil, no? Que si una tecnologia entra a l'Hospital Clínic o entra a l'Hospital de Vall d'Hebron o entra al Taulí o al Trueta, on sigui, doncs que s'hagi fet amb uns criteris harmonitzats, no? I d'alguna forma aixoplugats per part de l'Aquas, que en el cas que s'hagi d'escalar sigui, si no és de forma automàtica, semiautomàtica el procés per poder entrar en un hospital i no s'hagi de tornar a fer tot aquest procés d'avaluació, com deia abans, no? Si es vol escalar tot el sistema. Doncs estan treballant, no? Amb les diferents entitats, evidentment hi ha diferents capacitats, hi ha hospitals que tenen unitats d'avaluació molt més potents, hi ha centres sanitaris que tenen més capacitat, centres socials que encara menys, però és una mica poder lligar-ho i l'Aquas poder coordinar tota aquesta xarxa de cèl·lules avaluadores. I els dos últims punts, que aquests són els que hem entomat nosaltres, des de Biocat tenim la tasca de coordinar totes aquestes accions, assegurar-nos que complim segons els terminis. Després, al final de tot, us explicaré molt breument els next steps, però és veritat que hi ha dues accions molt concretes que pengen amb nosaltres, no? El punt 4, que és tenir aquesta identificació de tota la innovació susceptible entre el sistema, no? I que l'hem de poder tenir concentrada, identificada d'una forma clara, i l'altra, aquest acompanyament perquè arribin al final a l'èxit, no? D'entrar en el sistema. Aquesta és una visió general de tot el programa, però sobretot de la part que afecta a Biocat. Jo sempre dic
no volem generar falses expectatives perquè, com us deia al principi, canviar tot això és complex i serà lent, no? Jo sempre dic que al final és com si estàs, no, navegant amb un transatlàntic, doncs només que viris uns pocs graus, al final, no, al cap del temps, el destí canvia totalment, però hem de ser molt conscients que no podrem fer viratges de 90 graus o de 180 ni molt menys, que això són canvis a poc, però que evidentment amb el temps acabaran aportant millores, no? Al final aquest és el mapa global amb el que treballa aquest programa i el punt 4 que us comentava seria aquest registre d'innovació, no? Al final, si comencem per l'esquerra, estem identificant innovació. Quin és el primer punt amb el que ens trobarem? Amb aquest registre. Aquest registre d'innovació que estem creant des de Biocat és el que dona resposta al punt que us deia abans de la subcomissió, de tenir un punt d'entrada únic i preferent per l'ecosistema. Aquest registre el que pretén o el que busca és identificar tota aquella innovació del valor que estigui llesta per ser susceptible d'entrar al sistema de salut i a ser avaluada pels diferents òrgans, val? Ha de ser una eina que serveixi no només pels que generen la innovació, sinó també per les diferents entitats del sistema de salut, perquè pugui accedir a aquesta informació i que ens permeti identificar tota aquesta innovació susceptible de ser adoptada. Llavors, serà un registre amb uns criteris d'inclusió molt concrets. Aquí no volem que entri una recerca bàsica molt allunyada del sistema. En funció de la tipologia de tecnologia hi haurà diferents criteris d'inclusió, perquè no és el mateix una app que una teràpia, no? Evidentment, però sí que és veritat que estaran molt clars quins són els criteris i el que serà un registre accessible per tots aquells projectes de recerca, per spin-offs, startups, scale-ups, empreses i multinacionals, al final proveïdors d'innovació, no? Que donin resposta a aquests criteris perquè hi entrin, no? Amb aquest registre d'innovació es demanarà l'accés i nosaltres des de Biocat validarem si compleixen els criteris d'inclusió i entraran, no? Torno un moment enrere. Quan entra aquest registre ens podem trobar que sigui innovació que estigui al final o en fases molt avançades o que sigui més a l'inici. És a dir, si això ho haguéssim començat fa molts anys, segurament tota la innovació estaria més en les fases inicials, però en el moment que hi entrem ens trobarem que innovació està amb TRLs molt baixos o amb TRLs més alts, no? En funció de la tipologia, cap problema. Nosaltres el que farem és incorporar en aquest registre i a partir, no, de la resposta que ens donin a les diferents camps que s'hauran de complementar, el situarem, no, amb quin TRL està, amb quina tipologia de tecnologia o d'innovació es troba. Val? Però, per altra banda, aquest registre no només serà el prioritari pels proveïdors d'innovació, sinó que serà totalment accessible pel sistema de salut, pel Servei Català, per l'Institut Català, pel Consorci de Salut i Social, per la Unió Catalana d'Hospitals. Per què? Perquè quan aquest sistema o els diferents, no, representants, gerents, directors d'innovació de tots aquests centres vulguin accedir a una innovació per donar resposta a unes necessitats concretes, vagin a aquest registre i la trobin, no? I al final nosaltres facilitarem el contacte. Aquest registre tindrà tota la informació necessària, no, que doni resposta a les preguntes que pugui tenir el sistema. Per l'altra banda, els susceptibles compradors d'aquesta innovació i el treballem de forma coordinada amb el propi sistema i amb l'Aquas, és a dir, donarà resposta a aquelles preguntes que es puguin tenir per poder identificar clarament quina és la millor innovació per les seves necessitats o prioritats i també anirà incorporant informació que el propi Aquas vagi aportant a aquesta tecnologia. L'Aquas està treballant també en poder fer early assessments, no esperar només al final, llavors tota aquesta informació i estem treballant perquè ells la incorporaran en aquest registre d'innovació, de manera que qualsevol futur o futurible comprador pugui saber exactament, no, si s'han passat certs processos o certs peatges des del punt de vista avaluatiu, si hi ha proves de validació, si hi ha proves de concepte, etc. No? Aquesta és la primera eina que estem en desenvolupament i el que es deia, no? Incorporada tota aquesta innovació. L'altra és que, evidentment, un cop entre aquesta innovació, com us deia abans, ens trobarem innovació que estigui en fases molt finals o en fases molt inicials. I el que farem ja són tasques que hem fet des de Biocat, però el que fem amb aquest programa és coordinar-nos de forma molt més efectiva amb tots els agents de l'ecosistema. Com? Doncs identificant clarament quines són les iniciatives i instruments de l'ecosistema que ajuden a que aquesta innovació tiri cap endavant, no? En aquest sentit, nosaltres estem treballant amb tots aquells actors que han participat a la subcomissió i d'altres que no hi han participat, públics i privats, però que estan compromesos en sumar,
De quina manera, no? Construint d'una forma clara un mapatge de totes les iniciatives de suport a la valorització de les innovacions que estan disponibles a l'ecosistema des del punt de vista de processos de validació tecnològica, validació clínica, validació del model de negoci, necessitats d'espais de treball, en el cas sobretot de teràpies, per exemple, laboratoris, necessitats de finançament, d'inversió en fases molt inicials per proves de concepte o proves de validació, finançaments també per escalar més les tecnologies, no? Amb inversors o amb models públics privats o amb inversors privats. Doncs la idea és tot aquest mapatge poder-lo tenir d'una forma clara i transparent en la pàgina web disponible per tothom i que ens permeti dirigir cap a ells. I que nosaltres, des de Biocat, a l'estar treballant interlocutant amb tots ells, tenim molt clar quines són les interlocucions i poder derivar a les diferents empreses, no? O necessitats, intentant minimitzar la pèrdua de temps, no? Que puguin anar a aquella eina que millor resposta dona a les necessitats que tenen en aquell moment, no? Llavors poder fer la connexió de forma molt ràpida. Aquest mapatge incorporarà un directori o marketplace amb totes les iniciatives i programes de suport disponibles a la bioregió, com el que us deia, no? Perquè els desenvolupadors d'innovacions les puguin consultar i puguin anar d'una forma ràpida amb un punt únic on trobin tota aquesta informació. Aquesta informació serà actualitzada per Biocat de forma regular perquè estarem en permanent contacte, no? amb els que proveeixen aquests instruments. Alguns d'aquests instruments són propis de Biocat, però n'hi ha molts més. La idea és que nosaltres juguem aquest paper de connectors i el que us deia al final, amb el que estem treballant és en establir aliances i col·laboracions amb tots aquests agents de suport. La idea no és només posar el que hi ha, sinó també assegurar-nos, i ja estem treballant amb molts d'ells des de fa temps, assegurar-nos que entre tots cobrim tots els gaps, que evitem els solapaments, que generem sinergies, que veiem com diferents programes es poden acabar de concatenar perquè quan un surti d'un pugui anar a l'altre, o sigui, d'alguna manera és complementar-los, no? Passar amb un model no tan competitiu i molt més col·laboratiu, no? I per això era important el que us deia al principi, no? Que aquests acords els subscrivissin tots els principals actors de l'ecosistema, no? Llavors tots ells estan amb moltes ganes en Biocat d'assegurar-nos. Jo sempre dic que al final Biocat tenim la foto de tot el puzzle amb totes les peces, però veiem quines peces s'estan muntant unes a sobre les altres, on ens falta alguna peça que ningú està cobrint, no? Doncs amb tots els agents estem treballant per poder tenir aquest mapa que d'alguna manera ens permeti construir tot el puzzle, no? I acabar-lo tancant, no? I per últim, aquesta part, la part del mig seria el que us deia, no? Tenim aquest registre, incorporem l'innovació, a partir d'aquí donem i facilitem totes les eines on puguin anar els diferents desenvolupadors d'innovació per poder anar avançant aquesta tecnologia fins a arribar a les fases finals. Hem de ser molt conscients que això és un embut, ho sabeu molt bé, aquí treballeu en emprenedoria, la majoria de la innovació no arriba al final, és natural i és llei de vida, no? Que al final sigui un coll d'ampolla on pel camí doncs van caient, no? I pel principi de selecció natural només arriba al final aquella que és millor i que millor respon a les necessitats del sistema, però sí que és important que més enllà de tota la innovació, perquè en generem molta, puguem posar instruments per fer-la eficient, és que aquella que sigui especialment prioritària i necessària pel sistema vagi per una via preferent i una via ràpida, que seria aquesta part de baix. És a dir, nosaltres el que farem és aquella innovació que un cop registrada, incorporada, identifiquem com que dona resposta preferent, clara i urgent a les necessitats que el sistema en aquell moment estigui posant sobre la taula, no? I que ells diguin això necessitem resposta de forma més ràpida possible, d'alguna forma aconseguiran aquest passaport d'innovació per anar per una via de fast track on Biocat tindrem aquesta unitat d'acompanyament i valorització personalitzada, no? Que el que és el que us deia, serà una via de fast track on Biocat tindrà un equip que acompanyarà de forma activa i personalitzada aquelles solucions que siguin d'especial interès pel sistema de salut. Aquest és un model que funciona en molts altres ecosistemes. La idea és que tinguin una catifa vermella, que igual que a la part del mig, doncs, encara que facilitem i fem més òptim tot el camí, doncs cadascú haurà de buscar-se una mica la vida, encara que els ajudem, però no tindran aquest nivell de personalització. Llavors, aquest nivell de personalització serà al final que hi hagi un equip de gent de Biocat que aconselli i ajudi, no, a avaluar preliminarment les innovacions per traçar el millor full de ruta cap al sistema de salut, que des de Biocat els acompanyem, no, d'una forma molt preferent a les diferents eines que necessitin per anar sumant o anar avançant,
els diferents actors que estiguin amb aquest mapatge tindran les portes obertes a aquesta tecnologia, a aquesta innovació, perquè tothom estarà alineat perquè pugui arribar el més aviat possible al final de tota la cadena de valor, garantint, evidentment, no? Que doni resposta a les necessitats, però també als criteris des del punt de vista que deia, no? De seguretat, d'evidència, etc., amb el mínim temps possible i al final, sobretot, creant el màxim d'interacció entre el sistema i la innovació. Històricament hem treballat d'una manera en què tota aquesta cadena de valor que genera innovació, que està al principi, i el que la compra, que està al final, no es parlen fins a fases molt, molt inicials. Doncs aquest procés el que volem és que hi hagi un diàleg des de fases molt, molt tempranes, no? Perquè al final és la manera de poder donar la millor resposta des de l'inici, fomentar aquesta col·laboració público-privada i anar avançant de la forma més ràpida i eficient possible, no? Doncs aquesta innovació passarà per aquesta banda, també establirem, no, les connexions necessàries amb les diferents agències regulatòries i d'avaluació, tant a nivell estatal com a nivell internacional, per poder assegurar-nos, no, que trobem el mínim possible de barreres pel camí. Val? I llavors simplement, i amb això ja acabava, dir-vos que a nivell de calendari el que està acordat és que cap a finals d'abril, principis de maig d'enguany, ja tinguem tots plegats, no només la part que pertoca a Biocat, sinó també la part d'Aquas i CatSalut, ben endreçat o com a mínim per començar, la idea és començar a testejar alguns casos pràctics, no? Evidentment serà un procés que costarà, però sí que tinguem el registre, que hi hagi una web pública on tota aquesta informació, on hi hagi accés a aquest mapatge d'instruments, on CatSalut hagi començat a ser transparent no? En posar tota aquesta informació disponible pel sector, on Aquas ja hagi començat, no? A identificar aquesta xarxa i que llavors al llarg d'aquest any, no? I a partir de l'abril-maig puguem començar a testejar doncs, 6, 7, 8, 10 innovacions que d'alguna forma endreçada donin resposta o cobreixin les diferents fases de desenvolupament, però també les diferents fases de tecnologia i ens permeti al llarg d'aquest any 2024 testejar, no? Testejar aquestes eines, veure on estem millorant, on no estem millorant i llavors per poder-les posar a punt per tot l'ecosistema. I amb això acabaria i ho deixaria aquí. Sembla que he quadrat bé el temps, no? I Fantàstic, ha sigut una cosa més quadrat puntual, impossible. puntualitat britànica, sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies per tota aquesta explicació. Bueno, no sé si hi ha algú que vulgui fer alguna intervenció. De moment vaig comentant... Bé, doncs endavant. Hola, què tal? Estàs mutejada, eh? Heu anat fent comentaris ja pel Ara, xat, crec que sé per on anirà, però ja saps per on endavant. anirà. Hola, bon dia a tothom. Moltes gràcies. Bueno, m'ha agradat moltíssim tot el que s'ha exposat. Jo, bueno, sóc una passada amb això, però som de l'associació Tot Catalunya i precisament hi ha una eina, EIME, que ens funcionaria molt bé i que no arriba, no ens arriba. Aleshores, jo voldria dir una cosa. Potser si féssim, no sé, un contacte amb les associacions de pacients i familiars, potser arribaria més la tecnologia al que és la sanitat pública. Sense nosaltres penso que pot quedar bastant aturada. No perquè siguem nosaltres el principal, no, sinó perquè sempre fem una lluita per les nostres necessitats. Coneixem les nostres necessitats. Coneixem les necessitats, per exemple, nosaltres en salut mental. Ara posem en marxa una comissió amb salut. Per què no entrar a la tecnologia? Perquè nosaltres ho direm, que ens fan falta unes eines per les teràpies, perquè no hi hagi tanta cronificació, perquè puguin tenir una vida el més digna possible i no arribar a la fi de la seva vida patint. Això principalment. Penso que posar el focus en aquí, o sigui, que la tecnologia posi el focus en aquí, seria una suma per poder arribar, perquè ens arribi a nosaltres, perquè us necessitem. Res més. Moltes gràcies.
Gràcies. Vaig contestar, Iris? Sí, no? Pregunta, sí. Sí, sí, endavant. Molt ràpid, ho tenim claríssim. De fet, com us deia al principi, Biocat tenim aquesta posició neutral i intentem entendre tothom i crec que una de les grans prioritats ha de ser comptar molt més amb els pacients, les famílies dels pacients, no? Les associacions de pacients, amb quines són les prioritats. I amb això és amb el que estem, quan comentava al principi amb un dels punts per part de CatSalut, no? Dels incentius, aquest és clau, és a dir, al final, jo he viscut moltes experiències en el passat on hi ha hagut innovació que no hauria entrat mai perquè des del punt de vista dels professionals no era necessària, però en canvi des del punt de vista dels pacients era molt urgent, no? I van incorporar perquè es va escoltar la veu dels pacients, no? I de les associacions. Llavors, és un dels temes, el que deia, costa perquè a vegades, sobretot quan parlem de totes les tecnologies digitals, els professionals sanitaris, que les tecnologies digitals van molt ràpid i n'apareixen moltes perquè relativament, i no vull minimitzar-les, però no és el mateix el temps que necessites per desenvolupar una app que per desenvolupar un fàrmac o una teràpia cel·lular, no? Evidentment. Llavors, en surten moltes molt ràpid, els professionals sanitaris es posen molt a la defensiva perquè, evidentment, volen assegurar-se que allò aporta valor, però a vegades això són moltes traves, no? I crec que en aquests punts és on els pacients i les pacients hauríeu de tenir una veu molt més, bueno, molt més important per poder fer aquest filtratge. Llavors, en aquest sentit, nosaltres hi treballarem i ajudarem. També us deia al principi, Biocat estem aquí per intentar que això funcioni, però la responsabilitat última de que certes coses passin, no, hi ha una part que és la que us deia al principi, que és la que és nostra, no? L'altra, estem fent tot el puix i hi ha un compromís, no? Amb un acord marc perquè passi. Llavors, per part nostra, el compromís és absolut d'establir el màxim d'espais i ja et dic també, com a Biocat, no? Amb aquest procés de filtratge, mirem de tenir converses amb les diferents associacions perquè també ens ajudeu, no? A poder fer aquest diàleg més inicial perquè aquest filtratge que fem nosaltres molts cops només tenint en compte criteris tecnològics, ho tinguem també amb criteris des del punt de vista del valor que porta als propis pacients que són els usuaris últims, no? Llavors, prenem nota, estem compromeses, però bueno, no és fàcil, però hi treballem, sí, sí. Doncs perquè pugueu. Gràcies. I teniu, perdona, Lluís, que em colo un segon. Teniu previst que algun dels criteris, no, d'inclusió o en aquest repositori, no, tecnològic s'hi haurà també explicitat si hi ha hagut o no la participació des del disseny, no, de les persones a les quals va dirigida aquella solució? O sigui, perquè a vegades és tan fàcil o tan difícil com això, no? Que en el disseny de la tecnologia tu ja hagis pensat en com es farà servir aquella tecnologia, no? El user experience, si és un element que vosaltres també esteu considerant per tenir en compte en això. Tots els criteris d'inclusió o de filtratge els estem parlant actualment amb CatSalut i amb Aquas, però en tot cas prenem nota perquè jo crec que és un bon apunt el que dius tu, no? Que al final amb una tecnologia, no, tenir allà un checkpoint que sigui, hi ha hagut, no, la validació d'alguna forma des de l'usuari en el procés de desenvolupament o disseny de la tecnologia, jo crec que completament d'acord que és un pont, és un valor afegit. O sigui, en prenem nota per incorporar-ho d'alguna manera. Perfecte. Moltes gràcies. Doncs, Lluís, que havies aixecat la mà, endavant, si us plau. Hola, bon dia. Moltes gràcies per la presentació. Jo volia fer un comentari barra qüestió relacionada amb això que esteu parlant ara mateix. Per exemple, el nostre hospital, que és Sant Joan de Déu, és pediàtric i altres casos que tenim aquí, a vegades les solucions arriben per un públic d'enfermetat minoritària que té un camp d'aplicació més petit que la típica solució com sé que s'està avaluant de l'Aquas el tema intel·ligència artificial als centres sanitaris, val? Que és per arribar a molta gent. També avaluareu aquest tipus d'impacte més social, més determinant a petits grups, perquè a vegades ens quedem fora d'ajuts competitius justament això, no? Per l'impacte de mercat de la solució o coses així que creiem a vegades que hem de treure uns altres indicadors que no simplement siguin els números, no? Bueno, un comentari. Sí, de fet, el que us deia, quan posem els criteris i les prioritats del sistema, i ho sabeu perquè
perquè el Pla de Salut ho identifica, no? La salut mental és una de les grans prioritats, no? Que té el Departament de Salut i, de fet, ja en programes que hem tingut l'últim any i mig on hem intentat ja anar alineant el que fèiem des de Biocat i havíem posat com a criteris claus i després tota la part de malalties minoritàries també hi és. De fet, afegir-vos simplement hi ha un altre gran projecte que no, un altre dia, si voleu, us l'expliquem, que és el Hub de Teràpies Avançades i Emergents, que també se'ns va demanar per part del govern i en aquest cas del president de la Generalitat coordinar. I són teràpies avançades i quan incloïem l'adjectiu d'emergents precisament era per incorporar aquelles teràpies disruptives que donin resposta, que malgrat no ser teràpies avançades des del punt de vista regulatori, donin resposta a necessitats molt clares des de l'entorn públic i malalties minoritàries, és evident. És a dir, si el sector públic ha de treballar en dos àmbits, crec que és clarament salut mental i malalties minoritàries, perquè segurament no és d'interès o tan gran per al sector privat, perquè potser perquè està d'alguna forma amagat, estigmatitzat, o en el cas de minoritàries perquè és una població menor. Llavors, aquí sí que hi ha clar que hi hagi aquest interès públic cap a espais on calen recursos. No sé, sí, ja podeu comptar. Moltes gràcies. No sé, Alfonso, si tu aixecaves la mà. Sí. Sí, no sé per què, per algun motiu es baixava sola. Soc l'Alfonso Colada, soc investigador de la Universitat Oberta de Catalunya i participo a l'eHealth Center també. Em sorgien com molts dubtes i sobretot per l'interès de conèixer a la part precisament de les necessitats i la priorització. Em preguntava sobre quines metodologies esteu fent servir o quines metodologies de recerca participativa considereu o ja esteu fent servir per detectar aquestes necessitats que ja existeixen per això. I després també em plantejava una mica la reflexió sobre la necessitat de models, de quins són els models, de conèixer quins són els models de salut digital en les quals volem inserir, implantar aquestes innovacions. Potser si tenim aquests models coneixem millor, és a dir, amb això volem dir quins són els actors, els agents que fan servir tal o qual innovació tecnològica o com l'estem fent servir. Estem fent trucades només o ens pensem que seran apps també. És a dir, això ens permetrà poder fer avaluacions que estiguin més ajustades als models reals i del context. Merci, Alfonso. T'he de dir, amb franquesa, no et puc contestar aquesta pregunta perquè per desconeixement des del punt de vista més tècnic i professional. Aquesta part l'està treballant sobretot l'Aquas. L'Aquas, bàsicament, no? I jo crec que estaria bé, i ara que dius d'allà, i fins i tot, sobretot també pel passat del grup amb la Marta i Maric, de que ens trobéssim algun dia, perquè des d'Aquas han treballat, de fet, amb guies des del punt de vista de validació, també, identificació i models i metodologia. De fet, han marcat les guies a nivell de tot l'Estat amb la xarxa d'agències d'avaluació i potser estaria bé que quan ells ho tinguin una mica tancat, que en puguem parlar. Nosaltres, al final, la part de registre dels criteris, molt resumidament, nosaltres des de Biocat portem des dels nostres inicis ajudant a les empreses a que vagin avançant, però ho hem fet una mica en base als nostres criteris, no? El que estem fent ara és que ho fem en base als criteris que es marqui el sistema. Llavors el que estem fent és que Aquas ho treballi i que nosaltres a partir d'aquí executem d'alguna manera aquests filtratges, però la metodologia que estan seguint, els criteris amb els que estan... Encara no hem rebut la proposta, que serà la que haurem d'integrar al programa, però potser en podem parlar en paral·lel, si et sembla, Alfonso, i potser fer alguna reunió que pugueu tenir vosaltres des del centre de la UOC amb ells mateixos, també per aportar el vostre coneixement allà amb el que estan posant sobre la taula. Ai, que no m'he desmutejat. Endavant, Judit, sisplau. Hola, agrair també la presentació, que teníem moltes ganes de poder compartir. Nosaltres havíem tingut el privilegi, una mica amb l'Àurea, i era una mica per aterrar, ara veient quin eren les persones que estaven connectades, la tipologia i el seu rol, era per si és útil tant les dues grans fites que teniu, que és un repte molt gran i que tant de bo pugueu assolir, tant el registre d'innovació com el mapatge, que serien com dues eines que jo crec superútils, de manera que fos un funnel i canalitzar cap aquí. Quin rol o de quina manera s'establiria el rol de, per exemple, els investigadors i investigadores de manera individual, a través de les seves OTRIs, unitats d'innovació,
I també aquí estem com nosaltres, les xarxes d'R+D+I de Catalunya, que també d'una temàtica en concret podem també oferir aquest portfoli de solucions. De quina manera s'aterraria i si hi ha algunes dates que estiguin plantejades. Sí, com bé dius, per aterrar, la idea és, si no ens anem de terminis, és que cap a finals d'abril, com a molt principis de maig, ja puguem sortir. Bàsicament, llavors el que tindrem és una informació pública, evidentment ho explicarem, ho publicarem, no?, amb la nostra pàgina web a Biocat, on s'explicarà el programa, tot el que he dit, però en detall des d'una forma molt més aterrada, i les diferents línies, no? Ja estarà la informació sobre el registre, sobre el mapatge, no?, i tota aquesta unitat d'acompanyament. Llavors, la part del registre, el que es farà és que la gent pugui aplicar. La idea és que qui apliqui sobre tecnologia sigui el propietari de tecnologia. Si ja és un spin-off, una startup, doncs evidentment qui representi d'alguna manera aquella empresa. Si és un projecte, doncs seria una mica l'IP, no?, el que té la propietat, sobretot entenem perquè aquell projecte, si va escalant, doncs evidentment, no?, i es forma un spin-off que no canvi d'alguna forma la interlocució. Llavors, aquest promotor, no?, o propietari de la innovació entrarà en aquell registre. Allà en el registre hi ha tota la informació sobre els criteris d'inclusió en funció de la tecnologia, però farà una petició de dir, escolta, jo crec que sóc elegible per formar part del registre. Nosaltres aquí farem el filtratge Biocat i direm, ostres, sí, encaixa perfectament, entres al registre, et donarem un usuari, etc. I tu podràs entrar aquí al registre que et permetrà anar actualitzant la informació de tota la tecnologia i també poder tenir la connexió amb els futuribles compradors. Si és que no, donarem resposta dient no compleixes per això i això perquè estàs en unes fases massa inicials, etc. Aquesta serà la part del registre. L'altra, la del mapatge, és tindrem tota la informació del que dic els diferents instruments. Aquella tecnologia que passi pel fast track, perquè realment és urgent, aquesta sí que tindrà el que dèiem, nosaltres diem, que t'hem identificat com una innovació que necessitem que vagi ràpidament al sistema i llavors aquí sí que hi haurà un treball d'ensellem, què necessiteu, de quina manera, com anem avançant. Això malauradament no ho podrem fer amb totes, només aquestes prioritàries. Les que no entrin per aquest canal, el que tindran és tota la informació molt detallada i fins i tot amb algun tipus de qüestionari i alguna via que sigui molt senzilla de dir, escolta, amb unes preguntes, quina tecnologia tinc, on estic, de quina manera, i llavors que automàticament sigui, tu el que necessites és això i això, qui t'ho pot oferir és aquest i aquest, amb qui has de parlar és amb aquest interlocutor, que té aquest programa, que dona resposta específica a la teva tecnologia, a la teva necessitat. Això és el que facilitarà i llavors hi haurà aquesta connexió. I per últim, jo crec que en aquest mapatge, ho dic pels que esteu aquí, crec que us afecta sobretot a nivell d'incorporar la innovació, però també si coneixeu eines disponibles. Les eines poden ser tant programes de finançament, unitats de validació, equips que ja estan treballant on sigui, ara m'ho invento, si algú dels que esteu aquí com a oients diu, ostres, és que som experts en la validació de solucions digitals en salut mental. Aquesta informació ens heu de facilitar. Per què? Perquè us posarem directament en aquest mapatge d'aquestes eines i instruments. La idea és que identifiquem tothom que està ajudant en l'acceleració d'aquesta innovació. Llavors, ho posarem, evidentment explicant, i derivarem directament a la pàgina web on sigui amb la interlocució. Llavors, en aquestes setmanes, el que farem abans de sortir és rebre tota aquesta informació. Quan a finals d'abril la idea és que, evidentment, això serà molt movible. Si quan sortim ens hem deixat alguna eina o algú, doncs, evidentment, aquests ens podreu dir i la incorporarem sense cap problema. Però la idea és que ja sortim amb un mapatge, si no és del 100%, del 80%, 90% del que tenim. I en aquell moment el registre, que ja hi ha informació que tenim, però de seguida que tinguem el registre, que ja puguem començar a incorporar, també ho farem públic perquè pugueu adreçar-nos i incorporar-vos allà. Perfecte, moltes gràcies. Dir-vos també, perdoneu, que estem treballant amb d'altres entitats que tenien alguns registres. Fa uns dies estàvem parlant amb TICSALUT. TICSALUT tenia identificat una part molt important d'intel·ligència artificial, i el que estem treballant és, evidentment, per tenir un registre únic, de com podem fer interoperables, com els integrem. O sigui, per això deia que el consens és amb tots els actors que aquest registre sigui el prioritari i que no demanem els mateixos, que estiguin a 4 registres diferents, que incorporen informació, sinó que ens coordinem entre tots. Poso l'exemple de TICSALUT com amb d'altres. Llavors, aquesta és la idea de sumar i integrar-ho tot. Sí, nosaltres ho vam comentar amb l'Àurea, que des de les xarxes cadascuna tenim el nostre portfoli de tecnologies, també tenim un registre, llavors potser també seria interessant veure si d'alguna manera, quan tingueu identificats aquests criteris, poguéssim també fer aquest traspàs, evidentment donant coneixement a tots els grups de recerca
afectats, no? I que ells estiguessin d'acord amb això, però bé, Sí, digues, mira, digues. no, ho parlàvem, o sigui, el que nosaltres segurament té sentit que vosaltres mantingueu el vostre portafoli, perquè potser demaneu una informació addicional que nosaltres no necessitem tanta, no? Però com a mínim que puguem mirar com podem anar volcant aquesta informació amb els mínims, no? Perquè allà estigui tot, no? Aquesta és una mica la idea. I Antic-Salut parlam igual, on molts d'altres, les OTRIs també tenen, evidentment, els seus registres, però dir, bueno, que en tot cas ens assegurem que aquí està tot allò que és susceptible. Llavors en parlem i mirem de com automatitzar-ho de manera més àgil, sí. Fantàstic. Doncs se'ns ha acabat el temps. No sé si... Crec que no ha quedat cap pregunta. Pel xat ens ha agradat molt l'exposat. Moltes gràcies. I res, si ha quedat alguna pregunta, doncs podeu fer després un correu i miraríem de fer-li arribar al Robert i a l'equip de Biocat. Moltes gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos, també per les preguntes. Jo crec que és superpotent aquest repte, no? Que realment és una necessitat clara de poder clarificar. No? Hi ha moltíssims actors, moltíssims agents que et poden ajudar en aquest camí i que hi hagi algú, no? que t'unifiqui, no? I que t'ajudi a trobar, no? el millor camí, no? per la teva solució. Penso que facilitarà moltíssim el procés i que al final el que esperem tots i totes és que reverteixi en millor qualitat de vida, no? I en millor salut per tota la ciutadania. O sigui que, meravellós. Moltes gràcies i, compteu amb nosaltres pel que necessiteu i gràcies per acompanyar-nos una vegada més. Gràcies a vosaltres per la invitació. Empenyeu-nos també, no? Perquè puguem portar els resultats el més aviat possible, però també us demanem paciència, perquè com us deia, no és fàcil canviar-ho tot d'un dia per l'altre, però per feina i ganes no serà. Llavors, mirem de sumar el màxim d'esforços i anem col·laborant. Perfecte. Moltes gràcies. Fantàstic. Moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. A vosaltres. Adéu, adéu.